L'any 1983, 19 escoles de Santa Coloma de Gramenet van començar a aplicar la immersió lingüística. Ara, 35 anys després, sorgeixen veus que posen en dubte el sistema educatiu català. Avui volem obrir debat sobre aquest tema a l'altra cara i ho farem amb dos convidats molt especials. D'una banda tenim el Ramon Font, que ell és el portaveu nacional del Sindicat Majoritari en Ensenyament, l'USTEC. Molt benvingut, Ramon, al programa. Moltes gràcies. I de l'altra banda ens acompanya l'Antonio Espinosa, que és diputat al Parlament de Catalunya per Ciutadans. Molt benvingut, també. Moltes gràcies i bon dia. Bé, doncs d'entrada una miqueta, per conèixer la vostra posició, expliquem-me una mica què en penseu, com valoreu el sistema educatiu actual amb la immersió lingüística. No sé, qui vol començar? Doncs aviam, que tindrem, suposo, ocasió d'explicar-me millor, com un resum inicial, jo diria que és un model que cal millorar, no cal atacar, com a vegades es diu, nosaltres no pretenem atacar res, nosaltres volem millorar un sistema que pensem que, de cara al futur, doncs és millorable, i com referència tenim les millors escoles, inclús de Catalunya, o sigui, no necessitem d'anar-nos a buscar un model a fora inclús de Catalunya, o sigui, volem que a les escoles catalanes, a les escoles de Catalunya, hi hagi un model que ja s'està donant, però que només trien aquells que poden en funció d'una renda. I nosaltres el que volem és que aquest sistema el tingui tothom. A quin sistema et refereixes? És un sistema trilingüe, és un sistema trilingüe que tenen, com et deia, les millors escoles, però que ja tindré ocasió, suposo, d'explicar més detalladament. Ramon, què en penses? Bueno, per nosaltres les millors escoles són les públiques, que són les que treballen, diguéssim, amb tothom, no només amb qui té una renda alta per pagar-la. Els resultats acadèmics normalment van molt vinculats en el nivell d'estudis de la mare i nosaltres ens trobem doncs, amb aules senceres que les mares no tenen cap estudi. Llavors, jo crec que una bona escola és la que li dona sortida a aquests infants, no? Perquè a determinades escoles, encara que els hi posis una soca al davant, els nens aprenen. Llavors, a l'escola pública el que s'ha fet és un sistema d'immersió lingüística que ha garantit potser l'única comunitat autònoma de l'estat espanyol, que tothom quan acaba el sistema d'educació obligatòria aprèn i sap les dues llengües oficials. Això no passa al País Basc, això no passa al País Valencià, i per tant nosaltres pensem que és un model d'èxit, un consens social molt important que realment els qui no el comparteixen és molt minoritari, perquè si li demanes als pares si volen que els seus fills sàpiguen català i castellà, tots et diran que sí, i evidentment si els hi dius anglès també, però per aprendre anglès el que cal és posar més recursos al sistema en general, posar més professors, grups més petits, i no cal un model trilingüe. De fet, el català, sent una llengua minoritzada com és, necessita d'una protecció especial que fora de l'escola no té i que nosaltres garantim que tothom conegui el català i el castellà, tothom, quan acaba l'ensenyament obligatori. De fet, potser quan he dit que la immersió va sorgir en unes escoles de Santa Coloma és perquè allà eren, la majoria dels alumnes eren castellanoparlants, va sortir com una necessitat, no? Això va ser una demanda de les famílies. El 23 de febrer vam fer un acte a Santa Coloma commemorant això des de l'USTEC. Hi havia famílies, hi havia els que eren nenes en aquell moment, hi havia els que eren mestres en aquell moment, i és evident que va ser una demanda, i una demanda que no s'entenia fins i tot des de molts sectors que després li van donar suport. Vull dir, van anar a tancar-se a l'Ajuntament, i allà hi havia, no?, en aquell moment hi havia l'Hernández, que era un comunista, i escolta, què feu, si vosaltres sou dels meus, no? I van dir, no, nosaltres som unes famílies que volem que els nostres fills tinguin les mateixes oportunitats que els fills de les famílies dels nens catalanoparlants. O sigui, quan una cosa funciona, s'ha de protegir. De fet, l'única cosa que funciona en el nostre sistema educatiu per nosaltres és aquesta. Nosaltres ens hem queixat de la LEC, ens hem queixat de la LOMCE, ens hem queixat de les retallades, però justament d'això no ens hem queixat. I d'això, la veritat és que les queixes han estat molt minoritàries. Bé, doncs és evident que conèixer el català, conèixer el castellà i conèixer l'anglès suposa una finestra d'oportunitat per tots els nens de Catalunya. Per tant, nosaltres no volem que els nens de Catalunya no surtin del sistema escolar sabent el català, el castellà i, a ser possible, i creiem que és possible,
també un idioma estranger que preferentment entenem que ha de ser l'anglès. Però això no vol dir que no es pugui millorar pedagògicament aquest sistema. És a dir, no volem carregar-nos que aquest sistema garanteixi aquestes oportunitats de coneixement de coneixent les tres llengües, però pensem que hi ha un sistema més respectuós amb què? Doncs pedagògicament pensem que es pot treure millor rendiment i més coneixement, i després més respectuós amb els drets lingüístics de tothom, que sigui realment una escola de tothom. Nosaltres volem que l'escola pública sigui realment de tothom, no d'una part. No volem que sigui d'una part i que se la faci seva, volem que sigui la de tothom. I si preguntes als pares, que es deia, si preguntes als pares, evidentment, si tu preguntes als pares, els pares els que volen és que se sàpiga les tres llengües. Però si tu també preguntes i vols que el castellà també sigui llengua vehicular, doncs també et dirien que sí. També et dirien que sí la majoria. Per això no es pregunta, per això no es pregunta. Això no interessa que se sàpiga. El CEO, que saps que és una enquesta que fa, per dir una manera, el govern, es pregunten moltes coses. Mai s'ha fet ni tan siquiera aquesta pregunta. Per què? Doncs perquè se sap que la gent també, de manera natural, per altra banda, voldrà que els seus nens sàpiguen català, naturalment. Que sàpiguen castellà, naturalment. Que sàpiguen anglès, naturalment. Però que també sigui el castellà vehicular. Això no tenim cap dubte de que si no es posem i ho oferim naturalment, no com una lluita, oh, és que aquests volen... No, d'una manera natural i espontània, doncs també dirien que sí, perquè és no només normal del món. Però de la manera en què ho expliques, entenem doncs que els nens actualment surten sense saber bé el castellà? Mira, aviam, jo crec que coneixen el castellà, però de totes maneres, i les últimes proves de competència ja s'ha posat de manifest, i això ho dèiem precisament el diari de Girona, o sigui, no ho dèiem nosaltres, que a la vegada ho recollia d'una informació del Departament d'Ensenyament, que, per exemple, a Girona havia caigut molt el coneixement, estava caient molt el coneixement del propi castellà. O sigui, això és una realitat. O sigui, és veritat que el castellà té més presència als mitjans, però també és veritat que en un entorn on cada vegada, s'està inclús dividint la societat per aquest tema, doncs resulta que hi ha gent que, bueno, doncs per lo que sigui, potser ara veu més TV3 o escolta més programes en català i a més, i resulta que està caient moltíssim el coneixement del castellà. Per tant, entenem que aquesta immersió, perquè en el fons nosaltres el que volem és una immersió a tres, o sigui, en tres llengües. Nosaltres volem que s'immersioni en castellà i la immersió en què consisteix? En ensenyar una llengua a través del seu aprenentatge en la llengua, és a dir, s'aprèn la llengua a través de l'ensenyament en la llengua. I això ens sembla molt bé que es faci en català, naturalment, ja es fa. Volem que es faci també més en castellà i volem que es faci també més en anglès. Senzillament és aquest el tema, no és altre. No volem res revolucionari, ni transgressor, ni volem carregar-nos el català. Volem senzillament aquestes tres coses. A veure, sobre el que diu, ja, si a la gent li pregunta si vols que una operació de cor acabi bé, doncs tothom et dirà que sí, que és el que m'està dient ell, que si volen que aprenguin català, castellà i anglès, totes les famílies diran que sí. Ara, ningú va amb un cirurgià a dir-li per on ha de tallar, els polítics tampoc. En els mestres sabem com funciona això, sabem que la llengua castellana, per sort per la llengua castellana, és una llengua molt potent i realment, doncs fins i tot als Estats Units es protegeix de la llengua castellana perquè és una llengua, doncs, la segona o la tercera del món, i en aquí també passa. De fet, sobre el que... O sigui, que ens hem de protegir de la llengua castellana, o sigui, no hem de tenir en compte que aquí, no. A la realitat social o sociolingüística de Catalunya, deixi'm parlar, perquè m'està interrompent. Jo crec que jo vostè no l'interrompo, sisplau. A veure, deixi'm parlar. Una mica trist. Quan vostè parli, jo no l'interrompré. Li demano el mateix, li demano una mica d'educació, sisplau. No deixa de ser un debat, home, no deixa de ser un debat. Bueno, és un debat, però deixi'm parlar, sisplau. Argumenti. Va, puc continuar? De fet, puc començar, perquè no m'ha deixat ni continuar. A veure, si el castellà...
és una llengua tan potent, per sort, és la meva llengua materna, no es pensi que jo no m'he de protegir de res, que ho sàpiga. Llavors, el castellà és una llengua tan potent que realment fins i tot l'anglès als Estats Units fa lleis perquè el castellà doncs, no penetri en l'anglès. Llavors, en el tema del català, que és una llengua que parlen molt pocs habitants en el món, doncs l'únic lloc on està cuidada, que ell no sap el que és el sistema d'immersió lingüística, tres immersions, però és una estupidesa. No li acceptaré la immersió lingüística, aquesta superioritat no li acceptaré. El sistema d'immersió lingüística vol dir no només la llengua vehicular, o sigui, és que tot el que es fa a l'escola, fins i tot les relacions amb el conserge, amb els monitors de menjador, etc., en general es fan en català. Això és el sistema d'immersió lingüística. Dir que es pot immersionar en tres sistemes d'immersió és no conèixer el que és la immersió lingüística, és així. Doncs ara li explicaré. Llavors, deixa. El que es diu al Diari de Girona, el que està estudiat, és que, per exemple, a sisè, els nens tenen millors resultats de català que de castellà. A quart, tenen millors resultats de castellà que de català. I a la selectivitat tenen millors notes de castellà que de català. O sigui, que es va compensant i que, a més, quan s'acaba, doncs el que es té és més coneixement en global del castellà que del català. Fins i tot en dades del propi Ministeri d'Educació, això és veritat. Això és fals. En dades del propi Ministeri, el fals. Coneixement del castellà... Fals. És millor en la mitjana que no pas en altres comunitats autònomes. I això és perquè la llengua castellana és una llengua molt potent i és evident que fins i tot amb estudis que es fa, amb feines que encomanes en els alumnes, jo sóc de socials i evidentment feu un treball de tal, doncs jo faig la classe en català i no la penso fer en castellà, però els nens doncs, tenen molts documents en castellà, tenen molts materials a internet, vídeos, pel·lícules, el que sigui, que lògicament fa que el castellà sigui una llengua molt coneguda, molt utilitzada, i de fet les notes de selectivitat, doncs, si diu que és fals, li recomano que s'ho miri, són més altes en castellà que en català. T'ho explicaré ara mateix, t'ho explicaré precisament. Ja que t'estàs posant en aquest pla de superioritat, jo també puc ficar-me i t'explicaré una miqueta, encara que siguis professor. Home, jo no sóc professor, però tinc una responsabilitat i per tant l'exerceixo i coneixo els temes per poder parlar d'ells, m'entens? No necessito ser professor per conèixer dels temes, ni tu polític per opinar dels temes. Bé, d'immersió. Jo he dit que la immersió... què entén per immersió? Entén per immersió doncs, l'aprenentatge d'una llengua a través d'immersionar a aquesta persona una llengua que no és la pròpia, que no és l'habitual, immersiones en una llengua perquè l'aprengui. Això és el que s'entén per immersió. La immersiones perquè a través de les converses i a través de tot això doncs, pugui aprendre més i d'una manera la que no és la seva pròpia habitual. Bé, doncs aquí tenim dos llengües que són pròpies i habituals, que són el castellà i el català. Aquesta és la primera raó social perquè siguin vehiculars totes, perquè no pot ser que una llengua que el parlen més del 50% no sigui vehicular, no sigui llengua de comunicació, precisament entre els pares i els professors, entre els professors i els alumnes, deuen ser totes dues vehiculars plenament de comunicació, totes dues sense discriminació, que sigui triada pels pares i d'una manera natural i espontània. No pot ser que es digui, aquí ha de ser només una escola catalana i en català. En el fons, monolingüe, que és el que volen ells, monolingüe. Nosaltres no, nosaltres volem que sigui, en tot cas, trilingüe. Però, en tot cas, trilingüe. No volem que el català sigui discriminat, ni molt menys. I anem als resultats. Es diu que a la selectivitat les notes són millors les de en castellà que en català, clar, perquè fa trampa, i això no es diu. No hi ha anàlisi morfosintàctic i no hi ha literatura
amb aquestes proves de selectivitat. Per tant, es fa una selectivitat molt més fàcil en castellà i per això les notes s'apugen. Però no hi ha, i això ho puc dir molt clarament, no hi ha unes proves homologables del coneixement del castellà a tot Espanya. Per tant, quan a vegades es diu que els nens de Catalunya coneixen més bé el castellà que els nens de GEO, o de Castella a la Manxa, o de qualsevol altre lloc, s'està senzillament dient una falsedat, perquè no hi ha una prova que homologui aquests resultats i aquests coneixements. Per tant, que no es digui el que s'està dient repetint com un mantra de manera contínua. Per tant, sistema més comunicació, de comunicació bilingüe o, a ser possible, trilingüe, sistema a les escoles bilingüe o trilingüe. I això és el nostre posicionament. I això és el futur, per altra banda, perquè s'està veient que allà on es deixa i on hi ha possibilitats, això és el que es posa quan no es prohibeix, quan es diu no, i inclús incompleixen les lleis i les resolucions que està del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, que ha dit que precisament tenint en compte que el centre de gravetat sigui el català, que el centre de gravetat sigui el català, però que almenys un 25% de les classes tindrien que ser en castellà, i això s'incompleix sistemàticament, doncs clar, està molt bé, però això algun dia, si Ciutadans té la força, això es canviarà. Ramon, bueno, primer que han sortit molts temes. Sí, bueno, bàsicament n'hi ha tres, no? Un seria el tema del coneixement del castellà. Hi ha dades del propi Ministeri d'Educació, eh? O sigui, no són dades de l'USTEC, són dades del Ministeri d'Educació en les que es veu que és homologable el nivell de castellà dels alumnes catalans al de la resta de l'Estat. Hi ha els informes PISA del 2009 que anaven sobre també en castellà i són homologables. No llavors, són homologables. Bueno, això ho diu vostè, els PISA, no, i el no Ministeri... No, diu... els informes PISA, una altra qüestió. I el Ministeri, dades del Ministeri, no, sisplau, no m'interrompi. Jo l'he interromput a vostè, no m'interrompi, que té mania d'interrompre, jo a vostè no m'interrompo. És que si no hi ha una prova homologable, llavors, doncs no vostè, es poden homologar. Jo dono dades del Ministeri. No, doni una dada. Quan s'ha fet aquesta prova d'homologació? Segon tema, el dret... Si vostè és professor, no? Vostè és professor. Els drets lingüístics. Quan s'ha fet aquesta prova d'homologació? Els drets lingüístics dels castellanoparlants es garanteixen quan es garanteix que els castellanoparlants podran parlar el català tan bé com els catalanoparlants. Mm-hmm. Això és garantir els drets lingüístics dels castellanoparlants. Llavors, el que passa amb això, que a diferència d'altres comunitats autònomes, per exemple, Ciutadans, en el País Valencià no defensa el trilingüisme perquè sí, ja considera que tenen la batalla guanyada. En aquí el defensen perquè consideren molt bé que la tenen perduda. Llavors, el que s'ha fet aquí amb la llengua és que tothom, quan acaba, parla el català i el castellà. Llavors, els drets lingüístics dels castellanoparlants és... Jo, ja li he dit, a ma mare parlo en castellà. Jo puc parlar català, jo no puc parlar àrab, jo no puc parlar xinès, jo no puc parlar rus, jo no parlo el que vull, jo parlo el que puc. I en funció del meu coneixement, de la meva capacitat, sóc lliure de parlar el que vulgui. El que aquest senyor ens proposa és un sistema que no sabem on ens portaria. De moment sabem que els nens, quan surten del sistema educatiu, parlen català i castellà, i per tant ells llavors sí que tenen drets lingüístics perquè són lliures de parlar el que volen. Llavors, la tercera part, que és que quan Ciutadans mani en el Parlament de Catalunya canviarà la llei, amb això té tota la raó, perquè l'ha donat el Tribunal Constitucional en la sentència del 20 de febrer, posa en qüestió fins i tot les sentències del 25%. Per què? Perquè diu que el plurilingüisme és competència exclusiva de les comunitats autònomes, i això és molt més important, i va passar més per sota que no pas el tema de que el dret a que els hi paguessin els 6.000 euros a les famílies que volien l'educació en castellà. És molt important. Si Ciutadans vol canviar això, no ho pot fer des de Madrid. Ha de guanyar el Parlament de Catalunya, ha de canviar l'Estatut d'Autonomia, ha de canviar la Llei d'Educació de Catalunya i ha de canviar, doncs, el que és el marc a Catalunya. I des d'aquí ho podran fer. Ara, doncs, en 36 diputats ho tenen molt malament, sincerament. En el cas aquest que dèiem de l'anul·lació de les ajudes per a estudiar en castellà a les escoles privades, ho trobeu bé? Entenc que...
com que nosaltres mai hem participat d'aquest sistema, doncs que ho hagin tret, doncs tampoc passa res. Vull dir que nosaltres mai hem apostat per aquesta solució, que en el fons era un parche que feia el Ministeri, no? Com que nosaltres això no ho hem volgut fer mai, ni hem pensat que sigui autènticament una solució, doncs ja ens està bé, que ni ens està bé ni malament, vull dir que, bueno, doncs ja està, saps? Adéu-siau, entens? Bé, nosaltres el que veiem és que a aquests nens no se'ls estava fent cap favor, perquè, clar, de vegades les famílies, pues, des de la nostra experiència, crec que pues, es poden equivocar en el sentit de que els nens pues, podrien no aprendre bé les llengües com s'està aprenent en el sistema. Tot i així, pensem que 150 famílies d'un milió i mig d'alumnes escolaritzats, clar, si no hi haguessin 150 famílies que demanessin això, és que no seríem humans, no? Vull dir, la diversitat és tan gran que, evidentment, entre un milió i mig de persones, doncs 150 ho demanen, és que és normal, som humans, hi ha d'haver de tot, i era respectable, però no era un sistema que nosaltres penséssim que portés enlloc. Bé, el que passa és que si es donés plena llibertat i naturalitat el fet de triar el trilingüisme o el bilingüisme a les aules, es veuria que això té molta més demanda, molta més demanda. El que passa és que quan es posa a sobre un mantra de que això es voler dividir a la comunitat en dues llengües, quan això és perjudicar els nens, quan això no sé què, doncs clar, la gent no vol ser senyalada ni vol ser coaccionada i clar, doncs diu, doncs, però jo estic absolutament convençut de que sí, en una determinada escola es pot triar aquest sistema i una altra escola no es pot triar aquest sistema que nosaltres proposem. Sí, sí. Aquella escola que té aquesta possibilitat, sense segregar, sense separar, sense estigmatitzar a ningú, això ho agafaria moltíssima gent. El que passa és que quan s'associa i s'estigmatitza aquell que no està tan 100% d'acord amb el que hi ha en aquest moment i es diu, no es toca, el català no es toca, perdoni, el català tot es pot tocar, tot es pot canviar, tot es pot millorar, i això és evident. I m'ha sorprès una qüestió, no? Que el senyor Ramon Font diu, a mi no faré una classe. Bueno, escolti, de la mateixa manera que hi ha gent que fa les classes, perquè així està establert avui en dia, de que han de ser en català i la llei doncs, diu el que diu, doncs si algun dia la llei diu una altra cosa i es pot canviar i s'ha de canviar, doncs els professors tindrà que complir aquesta llei, naturalment. Naturalment. No és qüestió de que el professor faci el que li doni la gana, sinó del que el professor faci el que realment està estipulat, com tothom. O és que ara resultarà que també els professors estan per sobre de la llei? Però actualment no hi ha cap prohibició. Hi ha professors que fan les classes en castellà. No? Sempre s'ha donat en moltes escoles que es fan classes en castellà. O no és així? Això està passant, sí. Vull dir, no és que estigui prohibit que un professor faci una classe en castellà. Aviam, es dona que hi ha classes... En castellà només es pot fer en aquest moment, si un cas, que no en tot el lloc, no en tots els llocs, que es faci el castellà. Cap altra assignatura, matemàtica, ciències socials, no sé, cap altra assignatura es pot donar, segons ells, amb això, el Tribunal de Justícia de Catalunya ho va dir molt clarament, un 25% tindria de ser en castellà. No només el castellà, sinó una altra assignatura, almenys, tindria que ser en castellà. I això tenim en compte la situació del català, que el sistema lingüístic a l'escola giri al voltant per la seva no normalització total, sigui encara s'ha de protegir el català. Això ho va dir la sentència, si això ho diu la sentència. Precisament perquè encara no és la normalització no és plena, doncs s'ha de fer una prevalença del català sobre el castellà. Però en tot cas, el tribunal va dir, aquesta prevalença ens sembla que és raonable en un 25%,
i la resta de, en català. Per tant, només que això, i fixeu-se, només això ja és qüestionat, i dic que de cap manera. Doncs, bueno, doncs però vosaltres no voleu la prevalença del català, nosaltres... en tot cas equiparar. No, aviam, nosaltres pensem que hi ha situacions diferents, sociolingüístiques. Nosaltres pensem que, per exemple, a l'Hospitalet doncs, ha de tenir segurament una prevalença el català, perquè justament en la idea que ell diu que s'ha de potenciar el coneixement del català entre els castellanoparlants, entre els nens castellanoparlants, i s'ha de fomentar més, i s'ha de fer un esforç, o sigui, l'escola ha de fer aquesta, ha de compensar aquesta realitat social, ha de compensar-la, intentar compensar-la a l'escola. I és veritat, això, és veritat, nosaltres... com podríem estar en contra de que els nens de l'Hospitalet, per dir una manera, per dir com un exemple, doncs aprenguin i tinguin més català a l'escola que castellà. Però és evident, i està resultant cada vegada més evident, que els nens de Olot, i això ja ho va dir Maragall quan era precisament conseller d'Educació, el senyor Ernest Maragall va dir que justament al contrari es tindria de començar a fer a Olot, perquè allà la realitat social o sociolingüística i el coneixement del castellà començava precisament a ser menys conegut i, per tant, la immersió tindria que ser a l'inrevés per compensar. O sigui, nosaltres el que volem és que realment els nens coneguin català, castellà i, a ser possible, una llengua estrangera, de manera, és evident que això és una major oportunitat per ells. Per tant, pensant en els nens, nosaltres volem això, però això no és estar en contra de ningú, sinó simplement millorar i contraposar millor el que ara es dona, senzillament. Això que diu que vol, això ja passa, i el que si introduïm experiments, jo crec que els polítics estan per solucionar problemes, no per generar-los. Llavors ja es dona un bon coneixement. I llavors, sobre el que diu ell, de fet, ja les escoles tenen un marge, això que diu Dolot, amb els projectes lingüístics de centres poden fer coses d'aquestes. Sí, el problema és que nosaltres hem demanat, i perdona que talli, però és que nosaltres hem demanat que aquestes escoles, que sembla que es diu que realment ho fan, que ens diguin quines són. I ho hem demanat a la conselleria. I mai ens han passat un llistat. Que curiós, no? O sigui, i això ho fem com a parlamentaris, que tenim dret a tenir aquesta informació. Doncs mai se'ns ha donat una informació de quines són aquestes escoles on es té en compte aquesta situació. Per nosaltres tenir i veure'l. Doncs mai. Home, trampes... És que ja no n'acceptem, m'entens? O sigui, jo sé que hi ha una sèrie de mantres, abans això del coneixement, no, si no hi ha una prova homologable i m'has de dir quina és, doncs escolta, no em diguis que el ministeri, el departament... No, quina és la prova homologable, quan es va realitzar? Els PISA del 2009, per exemple. Els PISA es van fer en català. Per demostrar el coneixement del castellà, es va fer en català. Aquella prova era en català, per demostrar el coneixement del castellà. Fixa't quina comparativa m'estàs dient. Per tant, això ho sabem nosaltres, això ho sabem els polítics. Per tant, no em diguis que això és així, perquè no és veritat. No hi ha una prova homologable per saber que un nen de català sap igual o més castellà que un nen d'Andalusia o d'Extremadura o de Lleó. No hi ha aquesta prova, i mentre que no hi hagi, tot es pot repetir com un mantra que és així. Però a més, sincerament, o els catalans són superdotats o no és possible. Mireu, abans estava dient una cosa, i és que el coneixement del castellà era tan potent que, donada, si a més de ser potent el castellà, en un lloc on hi ha el monolingüisme, resulta que el coneixement del castellà a Castella té pitjor coneixement que a Catalunya, on només s'ensenya el català dues horetes, realment és que és una contradicció. O sigui, és una absoluta contradicció. O són molt garrulos a tot el resta d'Espanya, que són monolingües en castellà, o són molt garrulos. O aquí són superdotats, que en 2 hores, ells que estan exposats les 24 hores a la mateixa llengua, Però són les 2 hores de l'escola i... I tot el que hi ha al darrere. Però és que aquí hi ha una influència també del català. Per tant, jo dic, si un noi
aquí a Catalunya acaba tenint més coneixement general, en general, que a Castella, és que aquí són superdotats. Tots són superdotats. Potser falla perquè... el sistema. Potser el sistema d'un altre lloc. Fa... No, dic jo, eh? Home, dic no. Tota la població superdotada no pot ser, però... Sisplau. No ens volem enganyar. En tot cas, fem una prova i veurem que no. Perquè jo ho tinc molt clar. Mira, jo només et diré una cosa. Les meves filles tenen un coneixement més alt del castellà que la gent general. Per què? Perquè jo habitualment soc castellano parlant. I això ja però només és que això, hi ha moltíssima només gent això, en aquest cas. Però escolta, només això ja es dona aquí. Imagina't un lloc on no només hi hagi el castellà, és a dir, el coneixement d'aquell idioma a Castella és inclús normal que sigui més gran allà que aquí. O sigui, si inclús això seria raonable. El que no es pot dir de cara a aquesta idea de que aquí són meravellosos i tenim un sistema meravellós, és que inclús saben més que la resta d'Espanya. Realment això queda inclús lleig. Se'ns acaba una mica el temps, deixem que... Bueno, a veure... Que parli el Ramon. El tema és, com he explicat, que la llengua castellana és molt potent. Aquí a Catalunya també, en els mitjans de comunicació, en l'ús social, en el carrer, en el mercat. O sigui, un català que no parli castellà, això no existeix. I en canvi, catalans que no parlin català, això sí que existeix, i ell ho sap perfectament. En aquest moment, de joves, ho dubto. Home, no, gràcies a l'escola, gràcies a la immersió lingüística. Gràcies a la immersió lingüística. No, perdoni. Gràcies a què? Gràcies a la immersió lingüística. Sí i no, és a dir, matiso. És veritat que si no s'ensenyés a l'escola d'una manera inclús prioritària el català a l'escola, això no podria passar que no sapiguessin. I com que nosaltres no volem, no qüestionem aquest tema. El que qüestionem és que només sigui vehicular el català. I nosaltres entenem que llengua d'aprenentatge i de comunicació sigui també el castellà. Simplement. I això també una miqueta tenint en compte la realitat sociolingüística dels llocs, de les ciutats i dels llocs on els nens estan vivint. Hem d'acabar, Ramon. Deixem que el Ramon posi... No, senzillament nosaltres pensem que la política més exitosa que hi ha hagut en aquest país és la política lingüística. La política educativa més exitosa. La resta, doncs nosaltres qüestionem el model que s'ha fet amb la LEC, qüestionem el que ha passat amb la LOMCE, qüestionem les retallades, però el model d'immersió lingüística és un model d'èxit i les mentides, les que diuen que el català s'ensenya com l'anglès. La millor prova seria dir... Fes un examen d'anglès i un examen, perdó, el castellà que s'ensenya com l'anglès. Fes un examen de castellà, fes un examen d'anglès i a veure de què treuen millor nota. Escolti, nosaltres mai hem dit això. Si això ho dius ara com una mentida, Ciutadans mai ha dit que el castellà es conegui menys o igual que l'anglès. Que s'ensenyi les mateixes hores que l'anglès. Que s'ensenyi? Sí. No, nosaltres pensem que no. S'imparteixen les mateixes hores de castellà que d'anglès. Com és que té més nivell el castellà que l'anglès? Home, és evident que té més presència social i més... Però si és que nosaltres no neguem això. És que nosaltres no neguem això. Però no... O sigui, la influència del joc... Si abans t'estava dient que a Hospitalet s'ha d'ensenyar més català que inclús castellà, doncs és evident que tenen en compte la realitat social i la realitat d'on viu la gent. Però això no significa que no pugui ser inclús... en llocs a l'inrevés, és a dir, que hi ha llocs a Catalunya ja que es tindria d'estar ensenyant més castellà que català. Bé, doncs em sap greu, però se'ns acaba el temps, hem de deixar el debat aquí i el debat continua. Aquest s'acaba, però està clar que aquest debat continua al carrer, al Parlament i a tot arreu. És un debat que està en plena efervescència. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Moltes gràcies. I amb tots vostès ens trobem la propera setmana a l'altra cara.